Bona tarda a tothom i benvinguts a la presentació dels equips del nostre club, el Club Handbol Ascó, que enguany compleix la trentena. Hem començat la festa de bon matí amb els partits i activitats realitzats pels més petits i petites del club, tot dirigit per la nostra coordinadora de base, la Maribel Fernández. Després hem pogut gaudir de quatre partits oficials dels nostres equips federats, l'infantil B, l'infantil A, el cadet i ara el juvenil. I en acabar l'acte de presentació podrem veure l'emocionant partit del nostre sènior. Convidem a tothom a quedar-se per animar-les. Ara voldria demanar la presència aquí a peu de pista a la nostra presidenta, la senyora Ioli Fernández. També a la senyora Montse Ortiz, regidora d'Esports de l'Ajuntament d'Ascó. Al senyor Òscar Fortuño, president del Consell Esportiu de la Ribera d'Ebre. Al senyor Jaume Fort, president de la Federació Catalana d'Handbol. I al senyor Xavi Simó, delegat de la Federació Catalana d'Handbol i representant de Tarragona i Terres de l'Ebre. Volem agrair la presència de tots ells aquesta tarda. Abans de donar pas a les presentacions dels equips, volem fer un reconeixement d'agraïment a dues persones que aquesta temporada han deixat de formar part de la Junta Directiva, la senyora Maite Urgell i el senyor Pepe Rodríguez. Fa entrega de l'obsequi la nostra presidenta, Yolanda Fernández. Moltes gràcies per tots aquests anys de dedicació al nostre club. I ara sí, sense més dilació, anem a fer la presentació dels equips del Club Handbol Ascó. Començarem pel Benjamí i la Leví, acompanyats per les entrenadores Laia Rodes, Chloe Jordà, Blanca de Matei, Abril Pujol i Edurne González. Fidem a Omaima Txellai, Júlia Cortés, Marta Escoda, Jofre Cavaller, Salima Girat, Paula Roldán, Carlota Roldán, Eduard Porta, Anna Moedano, Harnur Singh, Larissa Boixiano, Isona Alberich i Adam Txellai. Infantil B, Berta González, Amina Bouzami, Lina Knops, Ingrid González, Anna Knops, Siham Sirat, Aya Ayou Txellai, Laila Mendou, Samia Kouba, entrenades per Abril Pujol i Blanca de Matei, i amb les delegades Begoña García i Marta Gázquez. Thank you.
Infantil A, amb el número 1, Anna Mas. El número 2, Margua Txellai. Amb el 3, Berta Lomeña. Amb el 7, Eura Martínez. Amb el 8, Jana Lomeña. Amb el 9, Lucía Aguilar. Amb el 12, Jordina Lanceta. Amb el 15, Blau Jordà. Amb el 17, Enia Cabassés. Amb el 19, Leire Álvarez. Amb el 28, Martina Verdet. Amb el 39, Ivet Mercader. Amb el 77, Mercè Moragas. Amb el 82, Laila Mendú. Els entrenadors, Chum Álvarez i Lluís González. Les delegades, Yolanda Mádico i Anna Ferrús. Continuem amb el cadet, amb el número 2, Chloe Jordà, el número 3, Jana Escoda, número 6, Jana Martí, número 7, Ariadna Pujol, número 9, Bruna Mirabal, amb el 10, Clàudia Sedó, amb l'11, Sílvia Farnós, número 12, Emma Navarro, número 14, Marina Blader, número 15, Blau Jordà, número 18, Alba Jornet. Amb el 21, Razan Matzú. Amb el 25, Irene Pujol. Amb el 32, Abril Fuster. Amb el 71, Elvira Llurieti. Entrenador Marc Estrino i les delegades, la Núria Vinaixa i la Yolanda Fernández. El nostre juvenil, amb el número 1, Sara Mendou. El número 5, Agnès Grau. Amb el 8, Paula Paredes. Amb el 9, Marta Miró. 14, Noa Moedano. 15, Ona Bonet. 18, Aina La Sala. 20, Laia Rodes. 21, Júlia Rufat. 24, Mercè Blader. 32, Queralt Margalef. 77, Edurne González. Entrenadora, Maribel Fernández. I delegades, Tere Margalef i Elena Merino.
Continuem amb el sènior. Amb el 5, Tània Marcos. Amb el 6, Júlia Navarro. 7, Abril Pujol. 8, Xènia Trets. 10, Carla Martínez. 11, Judit Calvet. 17, Maribel Fernández. 19, Blanca de Matei. 20, Ainhoa Morentín. 25, Paula Manrique. 29, Uxue Mendigutxia. 71, Cinta Mirabal. Assistit per Joel, perdó, entrenat per Joel Bell, amb Mònica Brull i Alberto Martínez de delegats. I ara, els més petits del CUP, acompanyats per les delegades Nàdia Contreras i Marta Fondevilla, i les entrenadores Sara Mendou, Sílvia Farnós i Sílvia Ávila, Amanda Fondevilla, Berta Blanc, Aiman Allou, Nizar Mendou, Clàudia Cortés, Roque Jordà, Magí Soler, Valentina Serra, Brian Durant, Carla Álvarez, Gemma Barrientos, Jana Sedó i Fati Txellal. Abans de fer la foto de família, volem fer una menció especial a l'equip infantil de la passada temporada 2022-2023, equip que es va proclamar campió de Catalunya, que va guanyar el sector d'Espanya jugat a Màlaga i que els va permetre donar, o sigui, que els va donar el passe per jugar a la fase final del campionat d'Espanya, que per primera vegada juga un equip del nostre club, quedant en quarta posició. Xiques, heu fet història al club. Fa entrega del diploma de reconeixement de l'Ajuntament d'Ascó la senyora Montse Ortiz, regidora d'Esports de l'Ajuntament d'Ascó. Cridem a Sílvia Farnós. Berta Lomeña. Jana Lomeña, Emma Navarro, Elvira Iurieti, Leire Álvarez, Ivet Mercader, Margua Txellai,
Razan Majou. Bruna Mirabal. Ariadna Pujol. Blau Jordà. Enia Cabassés. Eura Martínez. La Enia no està. I Anna Mas. Us convidem a formar part d'aquesta gran família que és el Club Humble School. Per la nostra part, la Junta continuarem treballant el millor que sabem per aquests esportistes que ens fan gaudir d'aquest esport que tant ens apassiona. Només ens queda desitjar-vos a totes i tots salut i envol. Asco!